Molt bon dia, són les 7 i avui nosaltres actualitzem. Sí, molt bon dia, avui tenim un dia per actualitzar. Què tenim en primer lloc, David? En primer lloc, avions russos sobrevolen Europa. També dues grans polèmiques, el dia de la hispanitat i... I un home de 89 anys mor per legionel·losi a Mollet del Vallès. I cap novetat a ressaltar? Sí, a la secció de cultura ens comentarà David Ramírez la pel·lícula de Joan Antonio Bayona, Un monstre em ve a veure. I què tenim als esports, Natàlia? Amb Adrià, que ens informarà sobre els gols marcats de la BBC i dels suplents del Real Madrid, on connectarem en directe amb David Ramírez, que ens troba al Bernabéu, que ens explicarà què tal va els entrenaments. I per últim, el temps a Barcelona. Dos bombarders tupolets es van passejar per Europa el passat 22 de setembre. Van ser detectats a Noruega a les 9:15. Més tard, van baixar per una ruta que els portava fins a Escòcia. Aquí teniu unes imatges, i a les dues van ser avistats a les costes de Bilbao, el lloc més llunyà al qual es van desplaçar. Allà, uns caces espanyols es van barrar el pas, així que van tornar al seu lloc de partida, Moscou. Finlàndia, per la seva banda, va presentar una queixa a l'OTAN, ja que tots dos, Tupolev, va sobrevolar un avió comercial finlandès i, en cas d'error, haurien tingut fatals conseqüències les aeronaus. I canviant de tema, Natàlia, què va ocórrer el passat dia 12 d'octubre? Va ser el dia d'Espanya, va començar la colonització d'Amèrica, també com la corona espanyola va incorporar al seu patrimoni extensos territoris al continent americà i els pobles que els habitaven donant-li origen a l'imperi espanyol. Justament una de les polèmiques és aquesta, ja que coincideix amb el dia en què es celebra la hispanitat. Sí, a molts sud-americans els horroritza aquell dia, ja que van exterminar totes les tribus. A més, es van aprofitar de tot el que tenien. Per això, molta gent està començant a voler canviar el dia de la hispanitat a un altre. Exacte, ja que és com una falta de respecte perquè va ser un dia que moltes tribus van deixar d'existir. David, tu què penses sobre això? Creus que aquesta és una de les dates adients per la nacionalitat espanyola? No ho sé, és un tema molt delicat. Hauria de pensar-ho molt bé. I vosaltres què en penseu? Ja sabeu, voteu a la nostra pàgina web www.actualitzacem.com si us sembla bé la data de la hispanitat o no. I anem de polèmica en polèmica, que va ocórrer el mateix dia a Badalona. Avui en parlarem de Badalona. El que va passar va ser que el dia abans de la hispanitat, el jutjat de Barcelona va dictaminar a l'Ajuntament de Badalona que estava obligat a tancar els locals i dependències públiques durant la festivitat. I encara que aquesta ordre no es va assentar molt bé, van decidir complir les ordres. Però hi haurien uns serveis mínims. No obstant això, Josep Talet, al matí del 12, va entrar a l'edifici per treballar i per deixar clar què és el que pensava al destrossar l'acte judicial. Junt amb els 102 més es van sumar a l'iniciativa i finalment van atendre els ciutadans. I així és com ha anunciat l'Oriol Lladó. El que tenim són càrrecs electes fent la seva feina, que és atendre la ciutadania. Paraules textuals d'un tinent alcalde de Badalona. Mentre passa tot això, l'alcaldessa de Badalona, la Dolors Sabater, està de viatge a Colòmbia per assistir al Congrés de Ciutats i Governs Locals Units que el celebra a Bogotà. Tot i que no només Badalona és la polèmica, també una quarantena d'ajuntaments han decidit atendre els seus ciutadans perquè no tenen res a celebrar. Verge saldrà a Barcelona, Linyola, el Pla d'Urgell, Argentona, el Maresme són alguns dels municipis que avui es treballa un dia laboral més. Bé, seguim amb la nostra companya Mireia i les notícies de Mollet. Sí, comencem. Avui parlaràs sobre la legionel·la, veritat? Doncs sí, Natàlia. Un home de 89 anys va morir el passat 10 d'octubre per culpa d'aquesta malaltia i no ha sigut l'únic que s'ha vist afectat. Dos homes més també s'han vist afectat, però aquest mateix dimarts ja han rebut l'alta. Ells han tingut més sort, veritat? Sí. Però explica'm més sobre la legionel·losi. És una malaltia bacteriana que es manifesta amb brots i relacionada amb torres de refrigeració, aigua calenta sanitària, banyeres d'hidromassatges o fons. S'encomana per inhalació de gotes d'aigua suspeses en l'aire que contenen el bacteri. No ho fa de persona en persona, ja que només afecta a persones grans o a gent que tingui malalties prèvies greus.
ya que en aquests casos les persones tenen un baix nivell de defensa i té un període d'incubació de 12 a 14 dies. Llavors la gent no s'ha de preocupar, no? No, i a part de tot això que he dit, el Departament de Salut ja ha pres mostres de la zona d'un ràpid de quilòmetre d'on vivien els afectats, que és on hi havia més risc. L'Ajuntament, per la seva part, ha limitat l'ús d'elements amb risc baix, com vehicles de neteja diària o risc per respiració. Doncs passem dels formatges al cinema, veritat? Exacte. Comencem. Exacte, David, de què ens tren ens parlaràs? Doncs del bombàs d'Un monstre em ve a veure. Doncs explica'ns. La pel·lícula Un monstre em ve a veure es va estrenar el dia 7 d'octubre d'aquest any. És una pel·lícula dirigida per Juan Antonio Bayona. Aquesta filmació ha mogut masses durant les primeres setmanes de sortir a PUC. Ha recaudat més de 12 milions de dòlars en 20 dies, unes xifres molt bones. Aquesta pel·lícula està basada en la novel·la de l'escriptor Patrick Ness, de l'any 2010, i ara Juan Antonio Bayona ha fet la versió digital. I per curiositat, què hi ha la mateixa cartellera? Doncs Doctor Strange, El comptable, Inferno, La noia del tren, La festa de les salchichas, Ouija, L'origen del mar, Trolls, Que Déu ens perdoni i Un monstre amb la obra. Gràcies, David. Ara, pel que fa als esports... Parlem una mica sobre els gols que porten els jugadors del Real Madrid. I avui no estic sol. Estic amb el Sergio Camelló a explicar la notícia. Sí, comencem. El Real Madrid té el seu tren golejador, la BBC, de Benzema, Bale i Cristiano Ronaldo. S'està quedant sense final, sobretot per part del portuguès i la seva crisi golejadora. I a fama aporta un altre trident defensiu que està fent molts mèrits. El trio de suplents ha jugat en total 1.839 minuts per 2.395 de la BBC, és a dir, 556 minuts menys, la qual cosa no els impedit marcar més gols. Marc Asensio suma 6 gols en 527 minuts. Morata també ha marcat 6 gols, en aquest cas 698 minuts. I Lucas Vázquez té un gol en 514 minuts. En total, 13 gols en 1.839 minuts. Cal destacar que el mallorquí Asensio ha marcat de les 4 competicions en el seu primer partit. En canvi, el Cristiano Ronaldo ha marcat 4 gols en 768 minuts. El Benzema també suma 4 gols per en 735 minuts. Té millor mitjana que el portuguès i també són 4 gols de Bale, però amb més minuts, en concret 800. I Flama la porta un altre trident ofensiu que està fent molts més mèrits. El trio de suplents ha jugat en total 1.839 minuts, per 2.395 de la BF, és a dir, 655 minuts menys, la qual cosa no els ha impedit marcar més gols. Marco Asensio suma 6 gols en 527 minuts. Morata també ha marcat 6 gols, en aquest cas 698 minuts. I Lucas Vázquez té un gol en 514 minuts, en total 13 gols en 1.839 minuts. Cal destacar que el mallorquí Asensio ha marcat en les 4 competicions en el seu primer partit. En canvi, el Cristiano Ronaldo ha marcat 4 gols en 768 minuts. Benzema també suma 4 gols però en 735 minuts. Té millor mitjana que el portuguès i també són 4 gols de Bale, però amb més minuts, en concret 895. En total, la BBC suma 12 gols en 2.395 minuts de joc, és a dir, un gol cada 199,5 minuts, mentre que la seva cara oposada al mal marca un gol cada 141,4 minuts. Ara connectaré en directe amb el David, que es troba a l'estadi del Real Madrid, i ens explicarà si hi ha hagut tensió durant els entrenaments. Hola David, com ho has vist? Doncs realment no s'ha notat la tensió de la qual molts se'n parla. Els jugadors del Real Madrid no estaven per bromes, ja que es noten les ganes de ser els màxims golejadors. No han volgut dir res als jugadors abans de l'entrenament o després? Doncs desgraciadament no han fet cap declaració. Només ens han saludat quan han entrat al camp. Gràcies, David. Seguirem parlant més tard. Això és tot per avui a l'esport. Ara toca actualitzar el temps. Adéu. Gràcies, Natàlia. Molt bon dia, espectadors. Comencem amb el temps de novembre a Barcelona. Com podeu observar, les màximes seran de 23 graus i les mínimes de 16 graus al principi del mes.
però hi haurà una caiguda dràstica als principis dies, el 5 al 4 de novembre, on les temperatures s'alcançaran com a molt als 16 graus. Per als últims dies del mes, les temperatures es mantindran mitjanes de 16 graus. Però això serà perquè hi haurà moltes pluies, així que ja sabeu, porteu sempre un paraigües i una jaqueta mà quan sortiu. Sí, tranquil·la, que ho farem. I fins aquí el nostre matinal d'avui. Ens podeu trobar cada dia a les 7 del matí. Us esperem, com sempre, per mantenir-vos actualitzats. Actualitzeu-vos cada dia a les 7 del matí, recordin. Fins demà, que tinguin un bon dia. Que tinguin bon dia. Fins demà a la mateixa hora.